Un bon dia a tothom. Comencem aquesta La veritat és que en Josep Maria Rey us en farà la presentació més formal. Jo, primer de tot, agrair-li molt que hagi pogut ser aquí entre nosaltres, perquè realment tenia el temps molt, molt just. Ha de ser a Madrid al migdia, amb la qual per això m'havia d'avançar l'hora també d'aquesta conferència. Ha de ser a Madrid perquè la senyora ha tenit una de les seves feines de Madrid, ell és conseller del Govern d'Espanya. Per tant, va i ve. Una altra cosa que no ho entra dintre del seu currículum formal, perquè val la pena que nosaltres ho tenim en compte. No s'escolta. Una de les coses que ara ens estava comentant el doctor López Casas Noves és que ell era vicerrector en el moment en què es va escriure l'EUM i per tant va viure tot el procés d'escripció de l'Escola Universitària del Maresme a la Mestre Pompeu Fabra. Ell és catedràtic de la Mestre Pompeu Fabra. I per tant també doncs mira, agrair-li el paper que en el seu moment devia tenir, que ara estem aquí i estem molt bé. Jo no dic res més, només agrair-li això, l'esforç que ha fet. I la gent va dir, ell és un gran professor, i el que vol ell és passejar-se, parlar amb nosaltres, i per tant fer una classe molt més dinàmica, perquè això és una classe, a banda de que sigui una conferència. Per tant, com et dic? El doctor Guillem López Casanovas és catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra, de la qual també ha estat degà, vicedirector, és fundador i a part el director del Centre de Recerca en Economia de la Salut, ell ja ens parlarà avui d'Economia de la Salut, és membre numerari de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya, membre del Col·legi d'Economistes i membre del Consell de Directors de la International Health Economics Association, ha estat membre de la Comissió Mixta de Valoracions de la Generalitat de Catalunya i del Consell Assessor del Ministeri de Sanitat i Consum. Amb el CRES han fet moltíssims projectes, el CRES és el Centre de Recerca d'Economia de la Salut i actualment és conseller del Banc d'Espanya i membre del Consell Assessor per a la Reactivació Econòmica i el Creixement del Govern de la Generalitat. Jo volia destacar, després de les coses formals, que quan coneixes amb una persona, a mi m'agrada també ressaltar altres dimensions del Guillem. No, i el Guillem és sobretot un formador extraordinari. I ho puc dir per boca meva i ho puc dir per boca de moltíssims amics i amigues que tinc a la Universitat Pompeu Fabra, de la que ell ha sigut doncs, el director de tesi o director del departament en el qual ho han fet, de part de l'Ivan Planas o de l'Ivan Moreno, del David Casado o inclús ara l'Helena Hernández, sé que estarien amb mi en aquesta afirmació. I res, disfruteu molt, eh? Gràcies. Bon dia. He preparat un PowerPoint per si en aquestes hores del matí la freqüència i ús correcte de la paraula no em traeix, per tenir un poc més de suport. El que ha dit la senyora Vilalta és completament cert. No havia trepitjat aquesta escola ni el campus, per suposat, tot i que vaig tenir responsabilitat de l'inscripció, cosa que vol dir que ja començo a ser vell, perquè realment això ja fa molts anys. I del Josep Maria Raya no el feu massa cas, em dedico a la Pompeu en cos i ànima, i llavors és normal, només faltaria que la gent bona que tenim fessin les coses malament. Per tant, no té massa mèrit el que es dedicam a la formació, que fem el mínim esforç per formar correctament. El currículum és part de la conjuntura, del registre vital de les persones,
i de nou també acostumo a dir que si un lampista o un electricista posàs en el seu currículum tota la feina feta, possiblement seria molt més llarg que el que tenim els economistes i cada vegada fins i tot de major valor afegit. Les dues coses, perquè a vegades quan es parla dels consells en el que participa, etc., no estic del tot tranquil de si el valor afegit de l'esforç es correspon amb el resultat. Vista la que cau a l'economia i en el benestar de la gent. Bé, us voldria presentar un tema que és d'actualitat. De fet, ahir va haver manifestació a Barcelona sobre el que suposen els retalls a la política sanitària. Ho volia fer introduint la qüestió de la sanitat com un problema que sovint es presenta de sostenibilitat financera. Acostumem a parlar més de la sanitat com a problema pels costos que representa, per les dificultats que té la seva gestió, que no per la banda dels seus resultats, els impactes en la salut de la població, la incidència que té en el preparament de les contingències sanitàries al llarg de la vida dels ciutadans de Catalunya. Això certament és desafortunat perquè, en el fons, un economista sempre mira les dues bandes dels platells. Quan analitzem l'eficiència, ve que comparam el que és la restricció pressupostària amb la isoquanta. L'equilibri la tenim quan l'isocost és tangent a l'isoquanta. Per tant, hem de lligar objectius, resultats i costos per poder valorar l'eficiència. Això avui dia no acostuma a ser així, almenys en els debats de política sanitària, que sembla que focalitzen més la restricció pressupostària que no els resultats. Volia fer aquesta introducció per fer un moviment de la sostenibilitat, que és el que preocupa com us deia, en els responsables de la política sanitària, movem-me cap a la solvència. La solvència és un concepte un poquet diferent, perquè el que fa èmfasi és amb la capacitat de solventar, amb la possibilitat de solucionar, de donar respostes a situacions canviants, a necessitats, a preferències de la gent. Un bon sistema ha de ser sostenible financerament, per suposat, no s'ha d'ensorrar a la primera que la restricció pressupostària es debilita, sinó que també ha de ser solvent. Ha de tenir capacitat de modelar-se, d'ajustar-se a situacions canviants. Per tant, és just el contrari d'un sistema consolidat, anquilosat, rígid, farragós. Volem un sistema de salut prou maleable com perquè sigui capaç, com us deia, de respondre a nous reptes poblacionals, que poden ser demogràfics, d'estils de vida, que poden ser de com la gent freqüenta el sistema en resposta a les noves tecnologies. Bé, aquest és per tant el logo. Intentar veure el sistema no només des d'una qüestió de sostenibilitat financera, sinó també de solvència en favor de la salut de la població. Ho faré des dels dos logos, per tant no comprometo, per suposar, res del que diré, del que pugui ser la visió que té el supervisor amb el que té cara a la meva funció actual, al Banc d'Espanya, de com veu els temes de despesa social o de finançament autonòmic. Jo ho desprometeig aquí, no funciona malament.
El tema fonamental que volia tocar lligant la solvència a la sostenibilitat és la que s'anomena la bretxa entre l'eficàcia i l'efectivitat. L'eficàcia té com a referent aquelles coses que se sap s'han de fer, que en condicions de laboratori, teòriques, basades en l'evidència en extracte, tenen impacte en el resultat i en canvi no es fan per alguna raó, o bé per ignorància, o bé per inèrcia, o bé perquè els incentius simplement no estan alineats, no són correctes entre el finançador, el proveïdor, el productor que fa la feina, etc. Aquesta és la bretxa, repeteixo, entre l'eficàcia, les coses que s'han de fer en condicions teòriques, i l'efectivitat, les coses que a la pràctica es fan, no es fan i s'haurien de fer. I això, si ho remuntem a la literatura econòmica, identificaríem la teoria de Harvey Leibenstein de la ineficiència X. Leibenstein parla de que la teoria econòmica et centra molt en el que és la ineficiència que marca el triangle de Harberger, el que és la ineficiència que es perd amb els comportaments monopolístics o oligopolístics, i ha dedicat tradicionalment molt poca atenció en els temes que tenen a veure amb coses que et saben, que són teòricament plausibles i que a la pràctica no es porten a terme, no s'implementen tal com seria previsible. Tot això ell ho identifica com a ineficiència X, com si fos un expedient X, perquè és molt difícil precisar les raons concretes en la política concreta que fa per aquesta bretxa entre l'eficàcia i la facilitat. I això va generar una llarga polèmica a la literatura, a l'American Economy Review, entre el George Stigler i els pesos passats de l'economia neoclàssica, que més valoraven el que era la realitat respecte del que era una bona teoria. Sobre aquest tema, la referència més recent que us puc donar és un document del National Bureau d'Economy Research que acaba de treure el James Robinson i el Darren Acemoglu. Acemoglu igual sona més perquè s'ha fet famós el seu llibre recent sobre per què fracassen les nacions. I té un logo molt curiós, que diu que good economics, l'economia, els principis econòmics sants, en un context de bad politics, sense tenir en compte l'aplicació real en el moment i a la conjuntura política, fan per worse policies, fan per polítiques preses de decisió pitjors. Per la combinació de good economics i bad politics porten a pitjors polítiques. I això és, crec jo, també una lectura nova de la ineficiència. Tot això ho vull aterrar en el món de la, podria dir, de la gestió sanitària. Al cap i a la fi, la gestió sanitària el que ha de fer és tancar aquesta bretxa entre l'eficàcia i l'efectivitat, perquè les coses que se sap s'haurien de fer no es fan, doncs fem-les. I hauré d'anar amb peus de plom, perquè ho hauré d'aterrar, primer, en un àmbit com és el de la sanitat, en què la incertesa predomina. Predomina l'eficàcia i l'efectivitat dels tractaments, no en si mateixos, sinó en la seva aplicació en el cas concret, quan s'aterren a l'individu que presenta les condicions mòrbides. El British Medical Journal, que és un dels referents en l'estudi de la medicina basada en l'evidència, detecta que quasi bé el 50% de tots els tractaments que es fan aplicats en el cas concret tenen incertesa. Per tant, l'efectivitat real no es coneix al 100%.
més aviat, la meitat de tot el que fem té comportaments aleatoris. Dependirà de les circumstàncies de l'individu, de les comorbilitats, del seu estat social. Per tant, no pots anar amb una tecnologia de pinyó fix. Tant tingut, tant resulta. En segon lloc, en un context en què tenim molts incentius diferents, amb una cadena de valor que s'acaba expressant en la salut de la població, però que va des de les responsabilitats del finançador, la definició del catàleg, de la prestació dels serveis coberts sota planificació pública, a la cobertura que es dona amb l'assegurament social, quines parts queden cobertes dintre dels decrets de finançament selectiu de prestacions i quines queden fora, amb quina combinació, etc. I després l'aplicació en el cas concret. L'aplicació en el cas concret ve de la mà dels proveïdors. Proveïdors que són normalment professionals, estem acostumats a veure professionals que són compte aliena, per tant són empleats de l'Institut Català de la Salut o són empleats del Consorci Hospitalari de Mataró, etc. Comptes alienes. I amb un rebrot nou que es dona molt a la primària de societats de professionals que actuen sota formes de cooperatives o de societats mercantils, en aquest cas societats limitades, que el que fan és responsabilitzar-se de la salut de la població a canvi d'un pagament anticipat. Serien, per tant, com a professionals que actuen per compte pròpia. I això són el que a Catalunya s'anomenen les entitats bàsiques associatives. I em sembla que a Vic en teniu la primera, la Nostra Senyora del Remei, però n'hi ha escampades aproximadament una dotzena. Per tant, fixeu-vos amb els incentius des del finançador al proveïdor o bé a través d'un professional que actua com a compte alienes, un assalariat de l'Institut Català de la Salut o del Consorci del Parc Taulí, i altres qui accepten assumir el risc que li genera un pagament capitatiu, anticipat a principi d'any, i a canvi d'això responsabilitzar-se de quines siguin les contingències de salut de la seva població. Per tant, alinear els incentius entre el planificador, el finançador, l'assegurador que defineix el catàleg i els professionals que fan la feina, ja amb la seva vessant compte propi o compte aliena, acaba sent molt important. En tercer lloc, ho hem de fer en peus de plom perquè els mals regulatoris i financers d'aquest país acostumen a ser inestables. Per a algú que inverteix en cost enfonsat, per tant que genera un capital que ha d'amortitzar, requereix normalment saber de quin mal ha de morir. Vol una política de concertació que sigui mínimament estable, vol saber una política de preus que li permeti mirar si podrà cobrir el seu cost complet de prestació d'aquest servei. I això, en un context com el que tenim, financer sobretot, és un marc que sol ser molt inestable. Els compromisos que sobrepassen el període d'un any en el sector sanitari són molt escassos. Fixeu-vos que la concertació mateixa, de la que estem tan acostumats aquí a Catalunya, el 60%, per exemple, de tota l'atenció especialitzada es fa a través de centres concertats, des del que representa l'Hospital de Mataró, l'Aliança, la Creu Roja, el Sant Joan de Déu, la Puigverd, tot això són institucions que no tenen ànim de lucre, com podeu imaginar, són sovint fundacions, són consorcis, etc. Però tenen una concertació que revisa cada any. El reglament de la llei de règim local identifica que tota concertació ha de ser per un període breu. És la insuficiència dels mitjans propis, el que l'ICS no tingui infraestructura suficient, el que justifica que hi hagi una concertació. I aquesta concertació s'ha de renovar cada any. I això dona un marc que és molt inestable. I aquest marc que l'estan intentant combatre
empenta de la iniciativa privada, comunitats com València, la Comunitat Valenciana, el País Valencià o el cas de Madrid, que fugen dels concerts i van cap a les concessions administratives. Les concessions administratives, és això que igual heu llegit del cas del Zira o dels nous hospitals que s'estan fent a Madrid, o s'han fet a Madrid, que a canvi del partenariat aquest, de que el privat posi diners en el sistema, el públic, el regulador, estableix un marc estable, fa una concessió a llarg termini. Pot ser a 20 anys, com en el cas del Zira, o pot ser fins i tot amb alguns partenariats madrilenys que superi els 40, els 40 anys, fins a un màxim que és de 50, que és el que permet la llei de contractes. Per tant, fixeu-vos que, per una banda, voldríem estabilitat per al qui inverteix i es compromet en cost enfonsat a fer una activitat en nom del sector públic, però per altra banda el marc financer inestable faria més per un sistema de concertació que modula la seva demanda pública en funció de l'oferta pública que en cada moment pugui existir. El quart tema que fa per una aplicació pautada, cautelosa de les idees d'ineficiència X de Harvey Weinstein en el món sanitari és la dificultat de fer explícits els algoritmes de la priorització. La dificultat vol dir que els temors que tenen els polítics a dir clarament el que s'ha de regular en criteris de cost-efectivitat. El que s'ha d'incloure en el finançament públic sota criteris d'eficiència relativa. Qualsevol política de caràcter selectiu que prioritzi, la societat la pot entendre en termes de discriminació. I la discriminació no des de l'àmbit positiu, dedicant els recursos en els que més els necessiten, sinó en l'àmbit de discriminació negativa. Gent que abans en tenia accés en un sistema universalista, de barra lliure, etc., i que ara, per un algoritme de priorització, queda exclòs. Això és un drama bastant important en totes les polítiques selectives, perquè sabem, i aquí hi ha evidència sobrada, de que si volem impactar volem impactar fortament en les condicions de salut de la població, en criteris d'eficiència, impacte en resultats, i d'equitat, poblacions més fràgils, les polítiques de salut haurien de ser selectives, no universalistes. La idea d'universalisme, tothom és elegible, independentment de la necessitat, basta que aflori la seva demanda, que ell demandi accés al sistema com perquè l'oferta n'hagi de respondre, són polítiques que són més cares i tenen un impacte menor amb la salut poblacional total, perquè no identifiquen allà on hi ha uns nichos més grans de salut que es poden guanyar, les poblacions més necessitades, ni identifiquen tampoc sobre la prova de mitjans quins són els col·lectius, els individus que tenen una menor capacitat de fer front en aquestes necessitats pel seu compte. I això és, dic que és un drama, perquè quan l'universalisme està instal·lat, qualsevol priorització, qualsevol focalització que pugui representar que restringeix l'accés universal a algun col·lectiu que estava acostumat a utilitzar i a sobreutilitzar, si és el cas, l'accés o el consum de serveis de salut, ho mira com una discriminació negativa. I des del punt de vista de la gestió pública ens trobem, ja no direm dels temors polítics en els que estic referint-me, que la gestió pública que prioritzi necessitat relativa i faci la prova de mitjans és una gestió més complicada, que requereix més habilitats gestores que la del gestor que simplement compleix amb l'equitat d'accés, obrint a les 8 del matí a
el seu espai de guariment, el seu centre de salut, i està a disposició fins a les 3 de la tarda, sense que medi entre l'usuari i el professional cap tipus de problema. D'acord? Això és més fàcil que no un professional que sap on té els nichos de necessitat dintre de la població que protegeix i que amb la dificultat d'accés de l'usuari és ell qui d'una manera proactiva va a atendre aquella demanda, tot i que la demanda no es mostri explícitament tocant a la porta del seu centre de salut. Per tant, fixem-nos que si fóssim seriosos amb els temes de salut, l'equitat que preocuparia no és l'equitat d'accés. Tothom té accés i no els cobrem res quan accedeixen al sistema de salut, sinó una actitud molt més proactiva d'anar a buscar aquelles persones, que potser són persones grans, que tenen problemes de mobilitat i que no tenen ascensor a casa seva i que per tant no poden freqüentar el sistema sanitari. I que no és un problema només del professional sanitari, també de la infermera, visitadora o de l'assistent social. Per tant, tot el que és prioritzar, buscar un algoritme de necessitat relativa i fer la prova de mitjans, és molt més complicat que per al polític donar un accés universal, tot i que sabem que aquest accés no reculli les persones que més necessiten l'atenció de salut. Un altre tema important que s'ha de valorar és com en aquest aterratge de la bretxa entre l'eficàcia i l'efectivitat, els costos de referència són els costos socials, els d'oportunitat rellevants. Per exemple, els anglesos en aquests moments fan anàlisi cost-efectivitat, prioritzen les seves prestacions d'acord amb l'impacte en resultats, això ja se li diu en els anys de vida ajustats per qualitat, com el tractament estén, guanya anys de vida i els ajusten psicomètricament per la qualitat de vida, que no és el mateix viure un any addicional amb bona qualitat que amb una qualitat molt pobra. Tot això seria un tema d'anàlisi en si mateix, que ens portaria molt més lluny del que podem fer ara, però que deu-vos a la idea, que els resultats els tenim ben valorats en l'economia de la salut sobre la base dels àrabs, els anys de vida ajustats per l'economia. Però hi ha un problema de costos. Per als britànics, els costos rellevants són els costos pressupostaris, els costos que passen pel pressupost de l'administració. Un cost que a través d'un tractament ambulatori, una cirurgia menor, etc., es traslladen a la família, o un cost d'un assegurament, o en el cas dels nòrdics, que requereixen un copagament i per tant traslladen part del cost a l'usuari, no ho tenen en compte. En canvi, per exemple, els alemanys, que no prioritzen tan estrictament en cost per anys de vida ajustats per qualitat, no comparen tractaments, fan però també un exercici de priorització. L'únic el cost d'oportunitat rellevant no és únicament el del pressupost públic, també el cost que es trasllada a l'usuari. Els nordis també ho fan. El cost complet, el cost social, és el cost més enllà del que suporta l'administració. És una cosa que ens podríem posar en el cap perquè hi ha moltes alternatives en aquests moments assistencials que tenen impacte diferent amb aquestes conseqüències amb els costos. Imagineu-vos que fem un seguiment d'un programa vacunal i es tracta de veure si després de la vacuna el criu ha fet febre o no ha fet febre. Fixeu-vos si el resultat, l'output que busquem, és prou per al pla i definir. Té febre o no té febre. I que les alternatives són totes elles igualment eficaces. El professional rep a la mare que porta el crio al cap de 2 dies. Una altra possibilitat és la infermera truca a la casa del nano, i la tercera és el professional in situ visita el domicili.
Llavors, les tres coses són teòricament igual d'eficaces. Són igualment efectives. Aquí ja es planteja algun dubte. Perquè, clar, si resulta que la població de major risc és una gent que o bé viu en cases que no tenen telèfons, o bé que quan la infermera està en horari laboral, la mare també està en horari laboral i el criu no està a casa seva perquè el cuida la veïna, amb 40 de febre. Però fixeu-vos que coses que són eficaces poden no ser efectives, o simplement que és un col·lectiu tan fràgil que no pot mirar correctament el que és un termòmetre. Llavors, si aquí féssim la bretxa de l'eficàcia i l'efectivitat, ja en tindríem una d'alternativa que és eficaç, que podria no ser efectiva. Imagineu-vos poblacions específiques de risc, sense telèfon, que la mare també treballa i que el criu queda aparcat amb la veïna i la veïna no té ni telèfon ni sap llegir un termòmetre. Llavors, de les dues que es queden, entre la mare que porta el criu i el professional que fa la visita domiciliària, a nivell del que seria un cost d'efectivitat britànic, ja podeu imaginar qui guanya, especialment si no comptabilitzes cap cost pel fet que la mare porta el criu, perd feina, ha de deixar de cuidar a la sogra, etc. I el criu que perd escola fent la cua a l'ambulatori. Per tant, fixem-nos que els costos d'oportunitat d'allà davant són els socials, tot i que sovint s'acabin considerant majorment només els dels pressupostos públics. I finalment, una cosa molt més subliminal, però molt important en aquests moments pel que té incidència amb la gestió, amb per què no es tanca la bretxa entre l'efectivitat i l'eficàcia, que és qui assumeix el potencial estalvi de costos fixes del sistema. Dit d'altra manera, si jo sóc responsable gestor d'un hospital, d'una manera aïllada, és el meu hospital, és el meu pressupost, m'arriba de la concertació que tinc amb el sistema sanitari. I he de respondre davant dels meus professionals, jo com a gestor, el que m'interessa és que a casa meu hi hagi pau jurídica, no tenir un problema de disgust, de professionals cremats que es manifesten a la porta contra la meva gestió. Moltes de les innovacions que es produeixen en el món de la salut, aquest gestor les percep de manera hostil. Imagineu-vos, un tractament que alleugereix l'estada mitjana, que vol dir, la redueix a l'estada mitjana, a través d'un nou tractament de fàrmacs, on tenen 7 dies d'estada, podem en 5 dies donar d'alta al pacient i donar-li el paquet de farma perquè faci el tractament a casa seva. Si un ho llegeix en clau de gestió interna, què li representa per al gestor? Li representa baixar l'estada mitjana, baixar el que diem els economistes, el cost marginal dels dos últims dies, i amb l'espai que li queda lliure, això li diem en gestió sanitària l'índex de rotació, tens més possibilitat de que el finançador, el responsable públic, t'enviï nous pacients. El nou pacient que t'entra a cost mig, l'hauràs de diagnosticar, l'hauràs de tractar, més enllà de que els últims dies ja estigui en procés de recuperació. Per tant, fixeu-vos, des del punt de vista de gestió, de control pressupostari, estem estalviant costos marginals, els dels dos últims dies, i hi estem afegint costos mitjos, que inclouen no tan sols el cost hoteler, sinó el cost de diagnòstic i el cost de tractament. Per tant, aquí ve un incentiu clarament no alineat en la que l'interès del gestor pot ser precisament no ocupar aquells llits que podrien quedar vacants amb una innovació sanitària per mort d'evitar que el seu pressupost generi un dèficit. Per mort d'evitar que, tot i que hi ha llista d'espera, li generis un cost mig superior en el cost marginal que estalvia. O un altre exemple molt
concorregut, amb els anàlisis de cost-efectivitat, és quan una cirurgia ambulatòria estalvia ingressos. Si la cirurgia ambulatòria, o imagineu-vos un fàrmac que evita la cirurgia, no cal fer un tractament farmacològic, pot substituir una cirurgia, la pregunta és, què passarà amb els costos fixes? Si el cost fix inclou els salaris dels treballadors, que per molts professionals de la gestió el fet dels treballadors estatutaris és un cost fixe, el que es troben és que qualsevol innovació que es pugui produir, per exemple l'atenció primària o l'atenció farmacològica, no els hi estalvia cap cost dels que ells identifiquen com a fixe. De manera que un tractament que és cost efectiu, que podria en el conjunt del sistema estalviar diners si no en fes créixer d'altres, quan s'aplica la realitat concreta es passa de l'eficàcia a l'efectivitat, resulta que la suma de la innovació, per exemple en l'atenció primària, més la que representa el tractament farmacològic o la cirurgia ambulatòria, la suma de les dues innovacions. I això fa que un gestor, malgrat li presentis que aquella innovació és cost efectiva, et digui, no, no, cost, si a mi no m'estalviarà cap de cost, perquè llit buit és llit omplert. I el llit omplert amb un cost mig, més alt que el cost marginal que esteu buit. Bé, tot això és el terreny en què amb molta cura ens hem de llogar per aplicar aquests criteris. De tots els àmbits possibles, ens centro amb els que tenen a veure amb l'oferta. Per què ho faig en això? Doncs perquè a l'economia de la salut hi ha bastant evidència que la demanda, el que nosaltres identifiquem com a demanda, ve induïda per l'oferta. No hi ha una demanda de malalt independentment del professional, de l'oferta que interpreta la necessitat. L'usuari troca la porta perquè no es troba bé. I algú que té coneixement específic filtra aquesta angoixa i l'expressa en demanda. Per tant, no tenim una demanda independent de l'oferta. El que fa la demanda és el que ha interpretat l'oferta a l'IQV en el malalt, a l'usuari. De manera que els esquemes aquests neoclàssics de dibuixar una oferta i una demanda que es troben, com si fossin dos mons a parts, no són reals. Per tant, podríem parlar, si voleu, en el col·loqui de coses que tenen a veure amb la demanda. El grau en què la demanda pot recollir aspiració ciutadana, temes que no són de curar, sinó que són de guarir, no són d'efectivitat terapèutica, sinó que són d'utilitat, de cuidar. Una segona opinió, un tractament d'hostaleria, un tractament que no té gaire efectivitat però que no fa mal, tot això podria ser objecte d'anàlisis de demanda, d'aplicacions, diguem-ho clar, de copagaments, de primes complementàries fora de l'assegurança pública. No ho faré, per molt del temps, i em centraré en tot el que té a veure amb l'oferta. Perquè si nosaltres fem l'anàlisi en detall de què està pendent en aquest moment, què empeny el creixement de la despesa sanitària, si ho fem amb rigor, veurem que, contràriament al que és un mantra entre la gent, no és les qüestions de demanda, no són qüestions de demografia, no és l'envelliment. El que encareix la sanitat és la cistella de serveis que donem quan l'usuari entra en contacte amb el sistema. Això es diu correctament la prestació sanitària real mitjana. Òbviament la demografia influeix. Si hi ha més població, hi haurà més gent que accedirà al sistema. Si la població està més envellida, és probable que hi hagi un poquet més de freqüentació. Els iaios, per moltes raons,
no totes de salut, toquen més la porta dels professionals, dels metges de capçalera, especialment si no són miseros. I ja no van al confessionari, sinó que parlen amb el seu referent, que és el metge de capçalera. Hi ha elements que són d'utilització, però mirats en el total pesen poc. L'important és, cada vegada que algú truca a la porta del sistema, com respon l'oferta? Què li donam? Quin és el paquet, la prestació sanitària real mitjana, en termes d'atenció, de temps, de composició, escoltar versus actuar, diagnosticar versus pronosticar, donar un fàrmac i que marxin, etc. Per tant, aquest oferta en dues demanda, al costat de l'oferta és el que més ens ha de preocupar. Això es produeix, i aquí faré quatre gràfiques per allò que un economista que no fa gràfiques, no és economista, especialment de del Josep Maria, que m'encanta aquestes coses. Doni'm la curva de risc. El reconeixement que els recursos tenen impactes amb el resultat. El cost, si aconseguim efectivitat, tenen impacte, però l'impacte té rendiments decreixents. Si tu aquí als Estats Units, per molta part del PIB que hi dediquis, ell ja hi dediquen aproximadament el 15%, la seva esperança de vida no creix a l'infinit. Més aviat està plana. Més aviat, amb la utilització excessiva, podem entrar en processos de iatrogènia, que és quan la productivitat marginal és positiva. Per tant, aquí, més recursos, pot ser fins i tot negatiu. Hi ha una pel·lícula de Woody Allen que ho reflecteix molt bé. Quan diu jo de fi de setmana, el que m'encanta és passar-me fruir de la meva assegurança sanitària i veure tota la tecnologia que tenen els hospitals. Però això té un cost. La infecció nosocomial, la infecció hospitalària, és molt important. La sobreutilització, la sobreutilització pot tenir productivitat marginal, fins i tot negativa. Per tant, des del punt de vista d'això que en diuen la curva de Preston, sabem que els recursos aplicats, els primers recursos, i aplicats sobretot a l'àmbit de la sanitat ambiental, de la salut pública, de tot el que és la salubritat, els impactes, la productivitat marginal és alta. Tindrem un límit, això el diuen els sanitaristes, primum non nocere, mentre no faci mal. Productivitat marginal màxima possiblement està aquí, productivitat marginal igual a zero està aquí. On teniu la bretxa de l'efectivitat? La podem tenir aquí perfectament. Algú que podria estar a la frontera de possibilitats de producció, que si fos efectiu es podria situar o bé en aquest punt o bé en aquest altre. Al costat d'aquests dos punts són òptims, perquè l'òptim, si tu mires en termes de ratis, està aquí. Aquest és el punt en què la tangència és màxima. Si tu mires en termes compassius, fins que la productivitat marginal és zero, mentre no danyi, estaria aquí. Aquesta observació que tenim aquí és d'un gestor que té una eficàcia possible, que és situar-se a la frontera de producció, però que per diferents raons té una efectivitat baixa. Llavors, la solució analítica seria, per fer aquest nivell de salut que estàs fent ara, la societat es podria estalviar tots aquests recursos. O, si espavilessis, amb els recursos que tens ara, podries millorar tot aquest gruix de salut poblacional. No minimitzem això, eh? Si la salut és difícil de millorar o ja estem en productivitat marginal decreixent, positiva però decreixent, podria ser que aquest fos el punt òptim, que ens poguéssim estalviar tots aquests recursos que estem aplicant ara en el sistema sanitari. No en va, hi ha molts teòrics, l'editor més significat del British Medical Journal, Richard Smith, quan es va jubilar, va dir: estem parlant
tot el rato de salut, però en el fons tot és una gran comèdia de quants recursos sanitaris, de quant diners posava en el sistema sanitari. I de sistema sanitari a salut, és com a l'Emili. Se suposa l'Ordor Guerrer, però no ho sabem contrastar. I el Richard Smith deia, tots aquests recursos que gastàvem en accés en sanitat, millor seria gastar-los en educació, en canvis en estils de vida, en cultures d'utilització molt més sanes i responsables. Per tant, no minimitzem això, però sí, la decisió política es mantenia aquest nivell de recursos, la bretxa de l'efectivitat la tenim aquí. A igual cost, guanyessis efectivitat i donaries eficiència. Entén la jugada? Tant que els punts són òptims, no li exigim ni que estigui aquí ni que estigui aquí. Li diem estrictament que el que no sigui efectiu té un cost d'eficiència o bé en termes d'accés de recursos o bé en termes de pèrdua de resultats. En aquesta frontera valorem també el que pot representar la tecnologia. Si la tecnologia és estalviadora de costos, el que te faria és que a igual recursos una expressió tecnològica també durà la salut. Per tant, que valorem, fem l'anàlisi del cost d'efectivitat, de l'eficiència en el capital, a l'oferta, a tota la innovació és molt important, perquè les innovacions siguin estalviadores de costos i no incrementadores. Si no millora la salut, una tecnologia que recrea més amb el cuidar que el curar, no compliria aquest objectiu. Que és el que veiem aquí, quan utilitzem un balanç curar-guarir amb una frontera de possibilitats que va en tractaments que són fortament curatius, que vol dir fortament objectivables des del punt de vista diagnòstic i terapèutic, cura o no cura, i altres que tenen un component més fort de guariment, de cuidar. Penseu-vos en un exemple. Amb càncers, les derives que tenen els problemes de pell. Si tu mires un tractament en termes de cost-efectivitat, en termes de curar només, molts d'aquests tractaments no passarien a llindar, perquè no cures. En realitat el que fas amb els tractaments oncològics és allargar, posposar la vida. Posposar, allargar la vida, posposar la mort. I fer-ho amb un estàndard més o menys de qualitat de vida. Per això hi ha gent que prefereix cuidar d'un paliatiu, que no una cura encarnissada, un encarnissament terapèutic. Bé, imagineu-vos alguna persona que està en aquesta situació i que té un fàrmac que treu la guantó, que fa que la gent no rasqui. El pare que està ingressat, té càncer i té un càncer que se li estès a la pell i la pell tot el dia rasca. Pues un fàrmac que el valoris en termes de curar o no curar, òbviament no passarà a filtre, perquè per poc que sigui el cost d'aquest fàrmac o d'aquest tractament que sigui, l'impacte en termes d'anys de vida guanyats, serà baix. El màxim el que faràs és els anys de vida que tenia amb millor qualitat. Per tant, ajustar-se per qualitat. Si vols un numerari que puguis recórrer tota aquesta frontera, necessites incorporar no només les qüestions de curar i de guanyar. De nou, si tu estàs a dintre de la frontera de possibilitats de producció, qualsevol millora del quadrant ortogonal que tenim aquí, dels 90 graus, és, els economistes en diríem, Pareto superior. Ningú hi guanya, ningú hi perd i algú hi guanya. Fixeu-vos, amb un tractament d'aquestes característiques, això seria el nivell de cuidador.
Si tu et situes a través de la priorització en aquest punt, a través de la gestió, prioritzes fins a aquest punt, augmentes l'impacte en 40, en els anys de vida guanyats. Si despendeixes cap a l'eix de la dreta, no empitjora el curar i millora el cuidar. Per tant, de nou, ningú empitjora i algú guanya parell o superior. En qualsevol punt d'aquests dos extrems seria parell o superior. Però, bellugar-nos d'aquest en aquest altre, al llarg de la frontera, tots els punts són parells o superiors, necessita prioritzar d'acord amb no només curar, sinó també en cuidar. No només amb anys de vida guanyats, sinó també focalitzant en qualitat. Moltes coses que tenen a veure amb reumatologia, amb oncologia, etc. Si no li entra l'anàlisi de la qualitat de vida que es viu en aquests anys, estarien condemnats a no ser mai objecte d'atenció per la gestió sanitària. Acabaré amb una reflexió sobre les opcions que té el nostre sistema sanitari per conjugar millor la sostenibilitat i la solvència. Mireu, és com si el sistema de salut, vull dir amb precisió, la despesa en salut públicament responsable, proveïda públicament, que vol dir que qui la finança i qui dona la cara davant l'usuari és el sector públic respecte del PIB. Aquest volum de finançament és el que prové de diferents fonts. Són decisions molt d'elles polítiques, quins impostos poden créixer, si són impostos afectats, si ara hi pujarà molt tabac, sembla ser Rajoy Dixit divendres, si això anirà directament a la sanitat o no, tenim ja el 0,24 cèntims sobre la gasolina, la combinació entre copagaments, taxes, etc. Tot això són les fonts, els mecanismes de recaptació que nodreixen aquesta caixa. Sigui la que sigui la decisió que aquí es prengui, que és una decisió de quants diners la societat vol dedicar en el sistema sanitari, es queda l'opció de com dedicar-nos, a on aplicar-nos. Llavors tenim tres eixos que són els de referència de qualsevol sistema de salut de provisió pública. El primer, la cobertura poblacional, quina gent és elegible. El segon eix que li dona la profunditat és l'abast dels serveis, el catàleg de prestacions que volem cobrir, i per tant aquí tenim tota aquesta discussió que veiem pel moment de poder cuidar. I després, quan és feta aquesta decisió, qui té dret, a què es té dret, com aquest espai d'elegibilitat s'expressa amb utilització i en cost. Però si feu que és molt senzill l'esquema, la modulació que estic fent del finançament sanitari públic. Aquest eix, els països, com són els serveis nacionals de la salut, el mateix Servei Nacional de la Salut, Anglaterra, els països nòrdics, Itàlia, Portugal, nosaltres, en principi, d'acord amb l'ADN de la Llei General de Sanitat, el tenen, aquest eix, molt recorregut. Pels qui tinguin més edat, recordaran que varen començar fins als 70 amb un sistema de protecció que era Seguretat Social, i només contra l'IENA, només els treballadors contra l'IENA. Més tard hi varen entrar els autònoms, estic parlant ja de mitjans dels 70. Entrar els autònoms. Catalunya tenia molts autònoms i com que estaven fora de la protecció sanitària pública, de la provisió pública, es muntaven la vida. I per això tenim la tira de mútues i de consorcis i fundacions, que era la gent que s'organitzava pel seu compte, però la provisió pública no li donava assistència.
de la incorporació dels autònoms varen passar a la idea de que ser contribuent, ser ciutadà, llei general de sanitat, donava dret a l'accés, recordeu la paraula, al sistema de salut. I més tard varen generalitzar aquesta cobertura en els ciutadans amb i sense papers. Ara la senyora Mato està dient que no sense papers, i en els que guanyen més de 100.000 euros, i en els que tenen més de 25 anys, etc. Aquí podria haver un estalvi de retallar aquesta cobertura. I a la xifra, que això és bastant còmic, a 1.440 milions d'euros. M'agradaria saber com s'ha fet la xifra, però... Aquest seria un estalvi dels pocs possibles en aquest eix que té en l'estat espanyol la base de la cobertura. Els alemanys, per exemple, tenen l'obligatorietat de la cobertura pública per tots els que guanyen més un determinat nivell. La darrera vegada que m'ho vaig mirar eren com a 85.000 euros. Els altres no és obligatori, hi poden estar. De fet, hi estan, però no els hi és obligatori. La tutela, la cobertura, es fa en major mesura en els que es considera que tenen menys capacitat d'estalvi. A l'Obama, aquí hi té, sota cobertura pública, hi té fins ara la gent gran, programa Medicare, i els pobres de solemnitat, el programa Medicaid. I ara l'Obamacare està estirant d'aquest eix i vol posar fins als joves de 25 anys. Nosaltres el tenim bastant recorregut, no veig clarament que haguem de perdre un quart d'hora en discutir què es podria fer per reduir aquest eix. Per tant, a on et juga? La lliga. Et juga a la banda de l'oferta, quina és la base dels serveis i com després això s'expressi en demanda. Com solucionava aquest problema? En els sistemes de provisió pública hi ha una alternativa que és la dels serveis nacionals de la salut. Serveis com si fos un servei administratiu més, com si fos el servei d'expedició de cèdules d'habitabilitat. Nacional perquè té pretensió homogeneïtzadora, uniformitzadora, de que tothom tingui el mateix. I de salut, per aquesta paraula sacrosanta, de que no és un tema de serveis sanitaris, d'indústria sanitària, sinó d'impactes en salut. La pretensió. Alternativa en els serveis nacionals de salut, Dinamarques, Nords en general, Mediterranis i Gran Bretanya i Regne Unit en general, tenim els sistemes d'assegurament sanitari social. Sistemes d'assegurament sanitari social. Alemanya, Àustria, França, Holanda, Bèlgica. Sistemes públics, els dos, tant els serveis nacionals de la salut com els sistemes d'assegurament sanitari i social. Però amb una filosofia diferent. Sistemes. Sistema vol dir xarxa, engranatge. Hi ha proveïdors de múltiples tipus, que són mútues, n'hi ha amb alguns sistemes fins i tot hi pot haver alguns amb ànim de lucre. Normalment, per exemple, Holanda, són sense ànim de lucre. Però són entitats autònomes que gestionen no sota l'estatuto marco de los trabajadores de la sanitat pública, sinó que tenen la seva capacitat de gestió pròpia. D'assegurament. La paraula assegurament és molt important. Mirar a la població, a l'individu, des de que neix fins a la tomba. Mirar quin és, no tan sols l'utilització que fa en cada moment dels serveis de salut, sinó l'anàlisi longitudinal. Per què a diferents moments consumeix de manera diferent? Què li ha passat en el seu estil de vida? Quin xoc ha tingut la seva situació socioeconòmica que fa que tingui una freqüentació més gran o més baixa? Què fa que la seva salut trontolli més o menys? La idea longitudinal la tenen molt clarament els sistemes d'assegurament. Tenen registrat a l'individu des de l'any zero i li fan un seguiment any en any perquè els interessa saber quina és l'evolució en cada moment.
en els serveis nacionals de la salut, això no ho tenim. Fins fa poc no teníem ni tan sols registres informatitzats dels pacients. El que sabem, per entendre's, és què consumeix una persona de 60 anys, què consumeix una persona de 65 anys. Però no és la mateixa persona que quan tenia 60 anys consumia A i quan en té 65 consumeix B. La longitudinalitat del Servei Nacional de la Salut és una mena de suma de photo finish, dels de 60, els 61, 62, però no és el mateix individu al llarg del seu cicle vital. Per què? Perquè per un Servei Nacional de la Salut el que li importa és tenir la barra oberta per als qui expressen necessitat rebre atenció. Però no hi ha un efecte de conèixer per un professional determinat la longitudinalitat del consum d'aquest individu. Llavors, amb els sistemes d'assegurament sanitari, la salut se la supone, però estem parlant d'indústria sanitària, per tant, ojo a visor, que darrere la indústria sanitària hi ha els lobbies, les corporacions professionals, els grups de pacients afectats que volen que se'ls presti l'atenció que ells pensen que mereixen, etc. Per tant, estem parlant de servei sanitari i social. Per què social? Perquè si no ja no estaríem dintre del sistema públic. Social vol dir que no hi ha un pagament que tingui que veure amb el cost actuarial longitudinal d'aquest individu. No hi ha un anàlisi genètic que faci que en aquell individu el cobrem més perquè està grassonet i fuma. De les dues, una no s'aprofita. Llavors, com resolen aquesta qüestió? Els Serveis Nacionals de la Salut creen una agència que prioritza, que discrimina, i ho fa a través de cost-efectivitat. Cost per anys de vida ajustats per qualitat. Els anglesos li diuen cost per qualis. Per tant, quan hi ha un tractament nou, es valora en termes de quin és l'impacte, la millora addicional, incremental en el resultat i quin és el cost addicional que suposa. I els britànics diuen en el pressupost públic, no a la societat, a ells. I en funció d'aquesta cifra, decideixen si aquell tractament entra o no entra sota finançament públic. Ells tenen fixat un estàndard que està situat entre 20.000 i 30.000 lliures esterlines, que són aproximadament entre 30.000 i 40.000 euros. I valoren que sí, per guanyar un any de vida ajustats per qualitat, el cost que la societat, el pressupost públic, per ser més correcte, hi ha d'abocar, supera els 30.000, les 30.000 lliures esterlines, ni en volen sentir l'olor. Si està per sota de 20, benvingut sigui, i si està entre 20 i 30, ens ho mirem al lupa. Val? Això és l'estereotip, hi ha més contingut que podem parlar, perquè com podeu entendre, quan això s'aplica, vol dir que el regulador estableix un marc estable. Els hi diu als innovadors, els hi diuen als que generen nou equipament, que en la mesura que no generin un cost incremental raonable pel que és el pressupost públic, no entraran sota finançament. Però fent això, està posant les cartes sobre el taulell. Està un tractament que potser podria sortir amb un cost per AVA de 10.000 lliures esterlines, l'innovador i posa 19.000. T'entén? Quan el regulador, l'agència que prioritza, diu que no entra perquè supera els 30.000, no està dient que el tractament no sigui efectiu. El que està dient és que el cost li és inassumible. I per què 30 o 20? Perquè els diners que algú ha decidit políticament posar al sistema donen per 20 o 30. Si el finançament s'imposés perquè baixen els impostos i hi ha una decisió al Parlament de reduir la financiació, donde dije 30, digo 20 o 15. Donde dije, digo Diego, no hi ha res normatiu que exigeixi, justifiqui que hagin de ser 20.000
o 30.000 lliures esterlines per any de vida ajustat per qualitat. Fixeu-vos també que quan una prestació queda fora del cost d'atractivitat, 30.000, més de 30.000, no es prohibeix. El que es diu és que si la vol se l'haurà de pagar. Per tant, hi ha copagaments en els serveis nacionals de salut, i tant com n'hi ha, copagaments del 100%. Una prestació exclosa és un copagament del 100%. Va. Els sistemes d'assegurament social, que vaig acabar. Els sistemes d'assegurament socials són molt generosos aquí. Hi entra quasi bé tot. El cuidador del cuidador, els tractaments homeopàtics, tot pràcticament hi entra. Perquè no es veuen en cor de dir a la societat això del 20, del 30 i el que paga del 100%, no? Quasi tot entra. I llavors, l'ordenació que fan des d'un punt de vista públic no té a veure amb el cost d'efectivitat, té a veure amb l'efectivitat relativa, que és diferent. Efectivitat relativa, per exemple, a França els medicaments A, B, C, D, els medicaments que tenen una efectivitat més baixa, E, també entren, però entren amb un finançament públic inferior. D'acord? Per què no es preocupen del cost i només ho fan de l'efectivitat relativa? Perquè a part del cost, part del que suposa el cost, el traslladen a l'usuari per l'acompanyament. Que és el que fa que un catàleg molt profund, molt ample, com tenen aquests sistemes d'assegurament social, no faci implosionar la caixa, no faci rebentar, no faci insostenible el sistema sanitari. Llavors, si augmentes l'espai de la Generalitat per tota la gent que tens coberta, perquè no hi hagi un excés d'utilització, mala utilització, o utilització en coses que tenen una efectivitat relativa menor, el que fas és posar un copagament. A la caixa vas de pressió, li poses quelcom que eviti aquest excés de pressió. Penseu-vos que plantejat d'aquesta manera, dels tres eixos, el que ens està dient és que hi ha una decisió política, una opció política, que s'ha de prendre en seu parlamentària, que no és de gestió, que no és d'economia de la salut. Què és? Si ens la juguem a un catàleg restringit, com fan els anglesos, com fa l'Institut Nacional per l'Excel·lència Clínica, la paraula es diu NICE de polit, tot i que de polit, però els que ho pateixen no té res, perquè els que són afectats i no volen la seva prestació exclosa s'enfaden moltíssim, com podeu pensar. O bé jugar amb la lliga del sistema de l'holandesa, l'alemana, etc., on hi ha més generositat i majors competències. Per tant, el que no es pot fer és dir missa i tocar la campana a l'hora. Necessitem que es redefineixi el que són les grans paraules de la Llei General de Sanitat amb una clau que sigui operativa. Operativa vol dir que sigui modulable, moldejable, que quan tinguis un xoc aquí, per exemple, un xoc que te pot venir donat per la nova frontera tecnològica que marca la biomedicina, el que són els marcadors nous del que sigui la enginyeria que s'aplica a la genètica, si tens un xoc aquí o hi ha un tractament nou que malgrat no cura guareix molt, com el respons? O si tens un xoc aquí de sobreutilització perquè la població està envellida, els estils de vida estan empitjorant, l'obesitat augmenta, etc, etc, com reacciones davant d'aquest eix? I això són decisions que s'han de prendre en seu parlamentari. Això ho recull molt bé, i aquí amb aquesta transparència acabo, el que apliquen els holandesos. La reforma holandesa, la primera interpretació és si el cuidado és necessari. El segon, si aquest cuidado que és necessari, per tant, que té eficàcia, que en les condicions de laboratori ha demostrat que funciona, és efectiu a l'aplicació, a l'implementació en el cas concret. En tercer lloc, si aquesta efectivitat s'expressa a la frontera de les possibilitats de producció.
a igual cost podem millorar l'efectivitat o a igual efectivitat podem reduir el cost. Això és la nostra definició d'eficiència. I abans d'anar en el paquet bàsic de finançament públic, hem de mirar un altre tema que ens sobrepassa el que podem fer aquí, però que també té molt valor i que val molt la pena discutir-lo en els que són els llindars del segle en el que ens movem, que és quina part d'aquestes decisions són de responsabilitat col·lectiva i quines són de responsabilitat individual. I això és el que us volia contar, i si teniu preguntes encara tinc algun espai de temps abans de marxar cap a la capital del Regne. Gràcies. Bueno, que si ell us ha introduït, si voleu fer alguna pregunta... Qui trenca el gel, que sempre és el més difícil. Un parell de preguntes molt breus. Ha dit que valia segurament més la pena al destinar recursos a l'educació que no pas a l'increment de recursos sanitaris en determinades circumstàncies. M'agradaria preguntar si això s'està fent o si no s'està fent, per què, si realment és una cosa que es considera que podria valdre la pena. I la segona, al nostre entorn sembla que de la part del PIB que es dedica a sanitat, una part molt important d'un dia d'aquest país és la despesa farmacèutica. Com impactarà en tot el PIB sanitari les retallades farmacèutiques i el possible canvi de model que, del qual se n'està parlant molt? La primera és fàcil, perquè és obvi que no s'està fent i és comprensible que no s'estigui fent, no ho criticaré, perquè focalitzar, fer prova de mitjans i prova de necessitats, que és el que permetria estalviar, alliberar recursos que es dedicaran al sistema sanitari i a la indústria per poder dedicar-los a altres coses, és trepitjar uns interessos des dels corporatius dels professionals fins a la indústria de la tecnologia i sanitària fins als dels pacients. Quan parlem de substituir recursos pels altres, vol dir que algú que ara els està fruint els ha de perdre perquè algú altre els pugui guanyar. La qual cosa és un desideràtum que ens introdueix en una de les trampes de la sostenibilitat, que és quan la cultura, la inversió amb els canvis en els estils de vida és inversió pel sentit de que estalvia potencialment costos a futur. Però és d'alguna manera paradoxal per al qui té responsabilitat financera, perquè es tracta d'incrementar despesa avui, ni que sigui amb inversió, sense substituir despesa avui, sinó en tot cas substituir despesa de demà. No pots deixar de fer la despesa reactiva en tots aquells que no han fruit de la inversió que tu ara fas, per tant no evites despesa reactiva i augmentes despesa que activa estalvis futurs, desitjadament. Per tant, suma les dues coses i no ens sostenim la finançament. I això és un problema molt greu, que amb les inversions de salut, que estarien molt focalitzades en aquests moments, sobretot en la salut dels nens i de les mares parteres, per dir-ho clar, i alguns que ja identifiquen que en el fetus hi ha bona part del que serà l'estil de vida i la despesa sanitària futura, això obliria a prioritzar tot aquest àmbit, les dones i els nens primer, i oblidar-nos un poquet de la indústria sanitària tal com la tenim ara configurada. Això és un desideràtum molt difícilment aplicable per la política, perquè hasta un Nobel d'Economia com el James Heckman havia de dedicar bona part a la seva recerca. El segon tema és un poquet més complicat, perquè
els mantres que circulen sobre la despesa sanitària, si és gran, petita, si està ben composada o no, estan molt manipulats pels prejudicis polítics. De fet, tenia algunes transparències al respecte, amb el que no m'hi he volgut analitzar, però si aquí demanéssim gastar molt en sanitat com a país, la primera discussió seria quin indicador que fem. Que fem la despesa sanitària pública o que fem la despesa sanitària total? La relativitzam en termes de PIB o en termes poblacionals, per càpita. Perquè tot això dona resultats contradictoris. Per entendre's, amb la despesa sanitària PIB, en aquests moments ja estem per sobre de la mitjana de l'OCDE, Espanya. Estem per sobre de la mitjana de l'OCDE. Per què? Perquè el PIB se'ns està enfonsant. No perquè hem millorat les prestacions a la sanitat més que ningú, sinó perquè en aquests moments la renta espanyola està baixant. Si comparam Catalunya amb Espanya, Catalunya està en despesa sanitària pública PIB per sota de la mitja espanyola. Per què? Per culpa del govern que no prioritza la sanitat? No. Nosaltres tenim un PIB més gran que la mitja de l'Estat, però el nostre finançament que ve de l'Estat de la despesa sanitària, en el millor dels casos, segueix un paràmetre poblacional, no és en funció de la teva renta. De manera que estàs condemnat a tenir una despesa sanitària en termes de PIB més baixa. I no és negligència política i no és el color del govern. És per el finançament sanitari, està lligat a la població i no al pes de la renta. Va. Tots aquests sorolls estan només mirant quin indicador utilitzar. Després hi ha quina és la mitja de comparació, quina és la mitjana. Perquè clar, si tu poses l'OCDE, és fàcil que quedis per sota. Per què? Perquè allà hi ha els japonesos, hi ha Estats Units, hi ha Canadà, i així tot, fixeu-vos, Espanya en aquests moments està per sobre. Però està per sobre perquè el PIB ha baixat, no perquè tinguem un sistema sanitari amb ebullició cap a dalt. Per tant, quina és la comparativa? És l'OCDE, jo tinc dubtes, a l'OCDE hi ha molt sistema amb fort component privat. Per tant, potser hauríem de mirar Europa. És l'Europa però a 27 o és l'Europa 15? Perquè si fas Europa 27, i estem clarament per sobre, tots els països nous entrants són països més pobres que nosaltres. Si fas a 15, si fas la comparativa, la mostra de despesa PIB Europa 15, quin és el problema? Que hi estàs posant dintre de la mostra que te servirà per establir el benchmark, la mitjana, i estàs posant països dels quals tu negues que vulguis emular. Tu dius que no vols ser com els francesos, no vols ser com els alemanys, perquè tu no vols un sistema d'assegurament social, tu el que vols és un sistema servei nacional de la salut, com l'Ernest Lluch va preconitzar l'any 86, doncs que t'hauries de comparar són amb els NHS, amb els serveis nacionals de la salut, amb els que tu dius. El que no pots fer és criticar els altres i després beneficiar-te a l'hora de calcular la mitjana. Llavors, quan agafes i te compares amb els serveis nacionals de la salut, els serveis nacionals de la salut són sempre sistemes de provisió que són relativament més baratets. Per què? Perquè filtren més la demanda. Hi ha més pressió dels metges de capçalera, hi ha agències d'avaluació que tallen el cost parava, etcètera, etcètera. Llavors, són sistemes que tenen llistes d'espera i et pots trobar perfectament que aquell indicador que és maco en termes de despesa sanitària PIB, en termes de valoració, l'eurobaròmetre de la gent, sigui molt baix. Perquè si tu és molt efectiu restringint demanda, tu estàs frustrant més l'aspiració, l'expectativa social. Llavors després demanes a la gent i està més content. Els que estan més contents són els francesos. L'OMS
reconeixia que el millor sistema, si compares tot, el cost, la capacitat de resposta, la solvència, que deia jo, el que la gent estigui content, no, els professors no tenen llistes d'espera, no en poden tenir per definició, perquè si tu vas a un professional i te diu que no te pot atendre, vas amb un altre, i el cost d'aquest professional el rescates, el recuperes en tot en part. Fixem-nos en la idea mateixa del copagament. El copagament del Servei Nacional de la Salut el llegeix fatal, és com si traguessin un queixal. T'han tret un euro per un medicament. L'euro és el que t'ha costat per quedar a la farmàcia, però era diner teu i te l'han tret. En els sistemes d'assegurament social, un copagament és més fàcil, perquè allà on rescabalaves 100, rescabales 90, i en realitat vol dir que t'ha posat un copagament de l'11%. Però la gent percep recuperar com millor que et prenguin, et detreguin. Doncs això són factors que fins i tot quan tens l'indicador de Europa 15, només serveis nacionals de la salut, etc., dius, estic mirant la despesa. I la gent que opina d'això, quins són els resultats de salut? No estaríem dient res. I finalment, encara la cosa més subliminal, que és tu gastes en el teu sistema de salut el que permet la teva capacitat de generar renta i riquesa en cada moment. Per tant, l'ajust, si el féssim nosaltres en la comparativa amb els anglesos, no seria que gastant nosaltres en termes per càpita i que gasten ells ara, sinó que gastaven ells quan tenien la renta que ara nosaltres tenim. Segueix. Aquí hauríem de fer un ajust racional, econòmetric, on la renta comptés, la composició demogràfica comptés, els preus relatius, purchasing power, poder adquisitiu comptés, etc. Llavors, tot això que estic aplicant ara, quan t'aterraven el tema del medicament, genera bastants dubtes. Jo, el medicament, el que em cou més del que estic veient amb la despesa no és el factor preu, és el factor quantitat. La quantitat de prescripcions que estan prenent, la inflació de prescripcions de medicament que està agafant, està prenent la població espanyola. No és per mi un tema de preus, no és un tema de preus. Quan això ho analitzen en termes agregats, despesa és preu per quantitat, ho perds. I et fixes en coses com el pes que té el medicament dintre de la despesa sanitària pública. Algú us diu, una vergonya, el 25%. Val, però depèn de la base 100. Si la base de la sanitat pública es contreu i els professionals cremats, en lloc de prescriure menys, prescriuen més perquè no tenen temps per dedicar atenció als seus malalts, estàs traslladant en despesa, en prescripció, en quantitat, part del problema que tu t'estàs estalviant, que és el temps que has de dedicar a un pacient. Un altre tema que genera anàlisis. Quan miram la despesa, i miram la despesa salarial o la despesa de compra de béns i serveis, de fungibles, etc., al cap i a la fi, els sous i salaris són una part del PIB. Per tant, la despesa que fa salarial és idiosincràtica a la teva renta. En la sanitat relativa al medicament, a la despesa sanitària en farmes, no podem dir el mateix. Per què? Primer, perquè hi ha una tendència de la Unió Europea a que els preus siguin homogenis dintre de la Unió Europea, per evitar el comerç paral·lel. Per tant, el preu ja no és idiosincràtic, no tenim un preu més baix perquè siguem més pobres. Europa prem perquè el preu sigui similar entre països de la Unió Europea, perquè evitar el comerç paral·lel, l'arbitratge. I les quantitats, les pràctiques de prescripció, tampoc són idiosincràtiques. El sou del professional sí que ho és, però el que prescriu acaba sent el que ha llegit en el Lancet, en el New England, en el British Medical. Per tant, es produeix aquesta dissociació entre que la tecnologia és mundial i la restricció pressupostària és nacional-local. I aquesta restricció pressupostària nacional-local, fer-la efectiva en sous i salaris és molt fàcil. Ho poses per decret, ho poses en el BOE, ho poses en el concert. Però en la prescripció, la quantitat, el que dona de si la indicació que acabarà assignant un prescriptor, això no és tan fàcil, això no es fa per BOE. Hi ha dubtes de que es pugui fer per protocol.
hi ha dubtes de que la medicina basada en l'evidència sigui suficient, sobretot quan el professional és un contraliena, està enfadat perquè no li pagues el que creu es mereix i tens tota la indústria sanitària que fa la papallona repartint pernils. Però l'anàlisi és molt complicat, la despesa rellevant per l'anàlisi de la sanitat l'hauríem de buscar a través del PIB, a través dels sistemes amb els que dius amb el semblat i amb el que gastaven ells quan tenien el PIB que ara tu tens. Però en el cas del medicament, la despesa, en el meu entendre, que s'hauria de buscar és la despesa capitativa a igual de preus. I el que hauríem de lluitar, ens hauria de preocupar, no és l'agregat de la despesa, sinó aquesta inflació que tenim en prescripcions i en fàrmacs que apareixen en el grupo d'escombraries de tant en tant. Sí, dos coses. Una, has parlat sobre la maleabilitat del sistema sanitari i volia saber a què et refereixes exactament. I després, penso que a Anglaterra això ja es fa, però quina responsabilitat té un pacient sobre ell mateix, sobre el seu propi cos? Perquè clar, jo intento cuidar-me, intento fer les coses bé perquè no, per no anar al metge i per no tenir problemes sanitaris, no? Sí, i després potser hi ha una persona que fuma o no tracta bé el seu cos i aquesta persona està ocupant part dels recursos que potser es podien destinar a mi per una altra cosa. No sé. La primera, està bé que l'aclareixi, la maleabilitat és donat la cera que arde, els diners que el Parlament, la Comissió Delegada de Pressupostos i després el Parlament posa en mans de la provisió sanitària pública, com s'ajusta a situacions canviants. Per tant, és com modificar els eixos. A igual volum, si tenim un xoc a l'oferta, a la cobertura, perquè entren més immigrants o en termes de sobreutilització per canvis en estils de vida, com ho fas? Com ajustes els eixos perquè el volum aguanti, sigui sostenible? Això és la maleabilitat a la que m'ho vull referir. Amb el tema segon, que és la qüestió amb la que he acabat la presentació. Si refundàssim el sistema sanitari i aplicàssim criteris ètics, bona part de la literatura que analitza aquests fenòmens diria que la cobertura pública, per tant la individual, la responsabilitat individual, s'hauria de limitar en aquells casos en la que la probabilitat d'ocurrència de la contingència, de l'event que genera una pèrdua de salut, és una probabilitat baixa i que si tens la desgràcia de que passi, les conseqüències financeres són catastròfiques. Per què això? Probabilitat d'ocurrència baixa vol dir que l'individu responsable, un bon pare de família, que diuen els moralistes, no pot preveure, perquè té una responsabilitat d'ocurrència molt baixa. I en segon lloc, si té la desgràcia de que li faci en ell aquesta contingència, les conseqüències catastròfiques, tant financeres com familiars. Per tant, si refundàssim, hauríem de focalitzar possiblement temes oncològics, Alzheimer's, de salut mental, perquè clar, si és un Alzheimer, el problema d'ocurrència és baixa. Però baixa. La podríem fins i tot actualment identificar. Tal vegada un 15% de tots els que sobreviuen als 80 anys poden tenir aquesta contingència. Però en el moment que tu t'assegures, que és quan ets jove, primer, no saps ni si arribaràs en els 80. I no saps si seràs un dels 80 que desenvoluparà l'enfermetà. Per això és tan important aquesta història dels biomarcadors. Fins a quin punt la genètica i l'epigenètica, que són paraules majors, serà capaç d'afinar aquesta possibilitat predictiva. Atents, no perquè la pagui l'usuari, sinó perquè la cobreixi explícitament el sistema públic.
no per discriminar contra el qui té la desgràcia, sinó perquè el finançador tingui en compte que el qui té responsabilitat de l'assegurança el cuidi, no sigui un marrón, no sigui un risc que vulgui expulsar. Per en primer punt, la probabilitat d'ocurrència. I segon, les conseqüències financeres. Clar, si anéssim amb aquest algoritme, la meitat d'antibiòtics que estem receptant per refredar-se no s'haurien de prescriure, hauries d'assegurar, jo què sé, que te neixi un criu amb una espina bífida, això sí que té probabilitat d'ocurrència baixa, i pot distorsionar la vida familiar, a part de la del nen, o alguns altres medicaments per enfermedades rares s'haurien de cobrir prioritàriament. Llavors, això és bo de dir, és molt difícil de fer, per tant hem de ser comprensius amb aquest context. Però quina part de responsabilitat individual i quina és col·lectiva, això ho dibuixa molt bé, si tens curiositat, la capacitat de transformar recursos en salut a nivell individual. Sense recursos, cadascú té una dotació pròpia, que és la genètica que portes. Aquesta genètica, alguns diuen que és completament exògena, que ve completament donada, que no és responsabilitat de l'individu. I per tant, l'has de sufragar. Si hi ha dues persones que tenen genètica diferent, l'hauries de compensar. Alguns diuen que no tot és exògen, que hi ha coses que són endògenes. Per exemple, que tu t'hagis cuidat més o que els teus pares t'hagin cuidat més. La responsabilitat dels pares respecte a tu. Fa responsable a tu o només amb ells. Hi ha un poc de discussió, però en general aquesta diferència seria cobrible. Després hi ha una segona. És la capacitat que tens, sigui la que sigui la teva dotació inicial, de transformar recursos en salut. Alguns, perquè la simptomatologia l'agafen a temps, fan un accés adequat del sistema, compaginen el que és la prescripció sanitària amb la situació econòmica. És futbolet, tu? T'agrada el futbol? No. No t'agrada. Hi havia un futbolista famós a Anglaterra que es deia Kevin Keegan. Sona? Sí. Doncs aquest era un ceròtic perdut i va generar molta discussió sobre si s'havia de transplantar un fetge. I la pressió social va ser que se li transplantés, tot i que la capacitat de generar salut per ell, vist els recursos que implicava, un fetge era un fetge, amb una llista d'espera de transplant, òbviament la seva capacitat va ser molt més baixa que una altra, perquè no va deixar de fer. Per tant, en aquesta productivitat marginal que creixi així o que creixi així, sigui quina sigui el punt de partida, hi ha elements que són endògens, els estils de vida, que són els que tu comentaves ara que t'ocupava. I finalment hi ha la qüestió de on tens la teua necessitat. En el punt en què la teva productivitat marginal és zero, perquè fixa't, si per aquest individu aquesta és la seva necessitat màxima, això és abastible amb un nivell de recursos molt més baix que per aquest. Però aquest, el blau, té una productivitat marginal que creix més a poc que la de l'altre. Si tu prioritzes recursos en aquest espai primer, el prioritari hauria de ser el de la línia tallada, no el de la línia contínua. Tot això són anàlisis que venen a plantar de la necessitat d'identificar les responsabilitats individuals, que no és tasca senzilla, però que hi ha literatura al respecte. El més referent més gran d'això és John Roemer, fa el que sona, que és un marxista que decideix un moment donat de la seva vida adonar-se'n que no totes les responsabilitats han de ser socials dintre d'una perspectiva progressista, sinó que s'ha de focalitzar també el que és la responsabilitat individual de cadascú. Jo volia aprofitar aquesta oportunitat perquè sé que és un expert en la llei de la dependència
I vull preguntar quin hi veu a la llei de la dependència, que no és el que ens prometien, que hi ha molta gent en una situació molt complexa, amb cures de persones molt dependents, i todavía esperant aquesta llei de la dependència que s'ha complicat. No m'alegra que me faci aquesta pregunta, perquè economistes que posam plom a les ales de la imaginació i de la ingenuïtat, o bé de les aspiracions a millor benestar, estem plegats i sobren pessimistes i fan falta optimistes, i en aquest terreny és molt difícil ser optimista, perquè tenim un universalisme teòric de la llei no finançat. Per tot l'universalisme, el que és finançat, el problema és retrotreure, però és consolidat. Nosaltres vam tenir un universalisme de paraula que deia que cobraria tots els graus i nivells, poquet a poquet, però que hauria de cobrir tot. Això és el contrari al que s'hauria de fer amb una priorització, amb un algoritme clar, que és les coses més greus prioritzades primer. Les coses més greus, tant en termes de necessitat relativa com en termes de capacitat per a fer-los front. I dintre del que és la prestació, si hi ha d'haver un copagament, que el copagament sigui per la part perifèrica de la independència, de la dependència, que estaré pensant jo, de la dependència, i no pel nucli substancial de tractaments. Perquè si ho fas per nuclis substancials de tractaments, com s'està fent ara, que ho pagues, encara que la teva dependència sigui greu, disfuncionalitzes la sanitat, fas una via diferent d'entrada de tractament segons sigui l'assistència sanitària, que sigui a través de la dependència. Refer tot això requereix treure de nou el prisma de la focalització, de la priorització, retemporitzar la llei i la sostenibilitat que donin sus senyories, que això cadascú té la seva opinió, però no té lògica fer-la prevaldre des d'un púlpit acadèmic, cadascú té la seva opinió però després de quan vota, i espero que no hagi sortit de la meva xerrada sense saber que vota. Una pregunta més? Li agraïm al doctor López Casanovas. Jo sempre dic que quan una xerrada és bona és perquè compleix tres coses. Un, trencamites, que n'ha trencat molts. Sobretot aquestes coses que creiem que són certes i no ho són. Dos, et dona respostes. Però tres, encara millor, si et fa moltes preguntes. Així que gràcies, Guillem.